Senyor Nadal, té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. Bon dia. Este és un decret per a un curs només, excepcional. Les circumstàncies que han explicat el conseller Vicent Marçà i el síndic del PSPB, Manolo Mata, demostren de sobres que hi concorrien la urgència i la necessitat, tal i com donen suport l'Associació de Directors i la majoria de la comunitat educativa valenciana en general, no així en el decret llei del Partit Popular de l'any 2012 que va expulsar 4.000 professors del sistema educatiu valencians. Deixem en suspens aquells elements qüestionats pel TSJ com les certificacions d'idiomes que en tot cas no tenien cap efecte en l'avaluació de xiquets i xiquetes de 3 i 4 anys, com ja s'ha explicat abastament així, i permetem l'inici de curs amb normalitat. Evitem el caos i les incerteses, perquè la prioritat de compromís del Botànic és velar pels interessos de les famílies i dels alumnes. Però no està de més, ara que estem així, recordar per què estem on estem. Recordem que el Partit Popular d'Alacant es veu atrapat en el seu propi mare magnum de corrupció i per la nefasta herència que presenta en llocs com Fitur i en altres, i fan una fugida endavant totalment antològica recorrent via la Diputació d'Alacant un decret sobre una àrea sobre la qual no tenen cap competència. O sigui, senyories, que anàvem a un inici de curs caòtic per a les famílies valencianes a causa de la hipocresia i la irresponsabilitat del Partit Popular, que fa servir institucions com les diputacions i el mateix govern de l'Estat com a ariets en la seva estratègia judicial contra el govern del Botànic. Senyories, recordem Isabel Bonic reunint-se amb el ministre d'Educació pontejant el Consell per intentar que hi hagi un recurs al Constitucional. És una actitud que denota una incompatibilitat molt gran amb el que és una democràcia madura, és una actitud que denota sobretot una idea patrimonial del que són les institucions i un allunyament brutal del que és la separació de poders. Senyories, el filibusterisme judicial i l'estrangulament econòmic de Montoro són les dues cares del Partit Popular per a intentar segrestar la voluntat de canvi que va expressar el poble valencià a les urnes a les eleccions de 2015. Parlant de política educativa, el Partit Popular i Ciudadanos volen sotmetre a l'apartheid a milions de valencians de família castellanoparlant o nou vinguda, a qui volen negar l'accés no només al coneixement, sinó, el que és més greu, a l'acreditació d'idiomes. I és aquesta la principal novetat que tenia el decret. Volem, des de Compromís i des del Botànic, volem que el sistema educatiu valencià acredite els nostres alumnes en l'estàndard europeu d'acreditació d'idiomes. I és que, senyories, no hi ha dret a que un xiquet o xiqueta, només per l'origen familiar, se li negui la possibilitat d'aprendre un idioma que, a més de donar-li una visió del món i uns trets culturals que són impagables, se li donen unes oportunitats laborals que no tindria sense aprendre aquest idioma. I estic parlant també del valencià. Oportunitats laborals treballant a empreses fora de la nostra terra, treballant a l'administració pública de la nostra terra, treballant a Catalunya, a les Illes Balears i en països de tota Europa. Perquè per al govern del Botànic tots els xiquets i xiquetes són igual, i dona igual l'origen que tinguem. Tots són igual i tenen les mateixes oportunitats. Senyories, perquè aquesta és una passa més per a fer una societat més plurilingüe, més igualitària, més oberta. Els contratets judicials del filibusterisme d'alguns ens poden retardar, però nosaltres no defallim, anem lents perquè anem lluny. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyories. Senyora. Moltes gràcies, senyor president. Senyora Beatriz Gascó, m'alegra molt sentir aquesta segona intervenció seva, perquè jo m'havia jugat ahir mateix una cervesa amb un amic a que el Partit Popular no vindria a parlar d'educació, vindria més a parlar de Catalunya, i vostè al final resulta que ha anat per ahir a parlar de Catalunya. La veritat és que són bastant previsibles, però nosaltres estem així per a tindre el capet a la feina, que és pel que ens paguen els valencians, i no va parlar de Catalunya, que és
que bueno, ja portem dos anys parlant d'això, des que estic ací parlem més de Catalunya i de Venezuela que de lo que toca parlar. Per cert, també em fa mal al cor que Venezuela no l'han tret en tot el debat. No sé jo les persones de Venezuela com estaran, però estan fent-me patir quantitat. Dir-los vostès que diu que, bueno, parlen vostès de decret llei i tal, de que m'estan criticant això. Jo vull recordar-los que el decret llei, vostès són el rècord més mundial de practicar el decret llei, i més en moments que tenia majoria absoluta i podien aplicar les coses d'una manera prou més fàcil, però simplement per eliminar el debat parlamentari anaven aplicant el decret llei. Recorden allò de militaritzar les vagues, quan vols militaritzar una vaga fas un decret llei. Recorden allò també tan important, que ja els ho ha dit abans, no? Aquell decret llei de 2012 que van fer vostès, que van tirar només al País Valencià més de 4.000 professors al carrer, en aquell moment, veu, en aquell moment sí que van eixir més de 200.000 persones al carrer. Per aquest decret llei que van fer vostès. Recorde també un altre decret llei que va fer el seu amic, el senyor Bauzà, que ja sí que era una convalidació legislativa com un camió de gran, molt més greu, i ja sí que anava en contra de les... El seu amic, el senyor Bauzà, sí, que són segurament el Partit Popular d'Espanya més paregut a vostès que n'hi ha en molta diferència, i per coses que tots ja sabem. Recorde també una altra decret llei famosa, aquell que van tallar per los aires, van carregar Radio Televisió Valenciana, se'n recorda aquest decret llei? Doncs aquest decret llei, també va traure més de 200.000 persones al carrer en tot el País Valencià. Senyories, per favor, demane silenci i respecte. Demane silenci i respecte a l'hora... La lectura única que... Un segon, senyor Nadal. Senyories, el mateix silenci i respecte que demana per a l'hora... Senyor Beiber, no està vostè en l'ús de la paraula. I si té que dir alguna cosa, se n'hi fora. Però així no. Ja... Demana el mateix silenci i respecte per a l'orador que s'ha tingut en la senyora Gascó. Disculpe vostè, senyor Nadal, i continuem. Nosaltres continuem així, no defallim, ja ho he dit abans. Anem lents perquè anem lluny i segurament tindrem contratemps perquè evidentment que després de 20 anys de govern del Partit Popular no és fàcil imaginar una educació i una societat com la que realment desitgem. I no és una qüestió d'ideologia, és una qüestió de dignitat, d'integritat política. Clar que sí que volem que tots els xiquets valencians aprenguem valencià, castellà i anglès. Clar que sí, ho anem a fer, i per això estem així, i per això som conseqüents amb el que creguem. I sí, senyories, pensem que és un apartheid la política lingüística del Partit Popular i de Ciudadanos de voler apartar a les famílies i a les comarques castellanoparlants que tinguin menys oportunitats laborals, que tinguin menys oportunitats d'adquirir. Sí, senyora, tindran menys oportunitats laborals de treballar tant al País Valencià com en altres zones del món, perquè aquestes persones tindran menys possibilitat de tindre com a mínim la llengua valenciana que els altres sí que tenen, i perquè tots els valencianoparlants parlem, tots els valencianoparlants de menys de 60 anys coneixem i usem a la perfecció la llengua castellana. Per tant, els que tenen la falta d'oportunitat i els que vostès estan discriminant són a les famílies castellanoparlants. Des d'ací faig una crida a aprovar este decret pels drets, sobretot, de les famílies castellanoparlants i la gent de les comarques històricament castellanoparlants del nostre País Valencià. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor. Senyora Bonís, per a què demana...